Balaguer ha inaugurat aquesta tarda la 31a edició de Firauto, la Fira del Vehicle d'Ocasió i Complements, que s'allargarà fins diumenge. L'acte ha anat a càrrec de la delegada territorial del govern a Lleida, Montse Vergés, a qui ha acompanyat la paera en cap Lorena González i la resta d'autoritats locals. Durant el seu recorregut pel recinte firal, Vergés ha destacat la importància de fires com aquesta per facilitar la venda d'aquest tipus de vehicles i potenciar el sector. Felicitar l'Ajuntament de la Paeria de Balaguer per l'organització de la fira d'un sector que té una demanda, que és una realitat que hi ha moltes persones que necessiten comprar un vehicle i el mercat de la segona mà dona facilitats. I també en aquest món que encara no hi ha massa vehicles de segona mà elèctrics o híbrids, però que aquest any també s'ha incorporat aquest punt on hi pugui haver informació sobre el futur, que és cap a on anem amb aquesta mobilitat de descarbonització. Per la seva banda, la paera en cap ha parlat, entre d'altres, d'una fira molt demandada pels expositors. Contents per aquesta fira tan demanada pel sector, no només pels expositors, sinó també per tota la ciutadania, que tenen l'oportunitat de descobrir totes les novetats dels vehicles de segona mà i l'oportunitat també a aquells que fan 18 anys, que els convidem personalment a que vinguin a gaudir d'aquesta fira i a que vinguin a descobrir quin pot ser el seu primer vehicle. El certamen compta amb un total de 18 expositors que presenten uns 200 vehicles, tots ells supervisats i revisats amb un gran ventall d'opcions, des de les més econòmiques que es poden trobar al mercat de la ganga, amb vehicles de fins a 6.000 euros, i fins a les més sofisticades per a públics més exigents. A més, hi són presents altres sectors com les caravanes i les autocaravanes en modalitat de lloguer, els remolcs i la maquinària industrial, els complements i també la retolació de vehicles. Com a novetat, Firauto dedica enguany un espai a la mobilitat elèctrica amb la voluntat de donar a conèixer les opcions de vehicles elèctrics, així com contribuir a la conscienciació de la ciutadania de la importància d'utilitzar vehicles menys contaminants. D'altra banda, hi ha un espai al vestíbul dedicat a la conscienciació sobre el consum de substàncies en la conducció a través d'una exposició divulgativa. Igualment, per als més petits, hi ha un parell d'activitats vinculades a la fira, com són un circuit d'eslot o vehicles en miniatura i un circuit de karts ecològics. L'horari de la fira és tant dissabte com diumenge de 10 a 2 i de 4 a 8 del vespre.